Fine va gravar la jugada primer gol del partit. Aviam. Mira. Ui! Aquí tenim el gol. Ui! També és pur estil doble pel porter, eh? Sí. Ole! Hòstia! El volia treure la barra. Torna-hi. Bona! Ai! Hòstia! S'ha marcat abans el descans, el primer. Ahí. Falta. 200. Aviam. Ui! ¡Cambia ya! Hòstia puta. Joder. No l'han sabut trenar el contraatac, eh? Sí. Mira, està el porter suplent del Reus allà animant el públic. Vinga, va. Vinga. Ai! Hòstia! Que bona! Vinga, Reus, hòstia! No hi ha ningú. Xuta! Ui! A porta, vale. Sí, no, estan xutant, joder. Torna-hi. Bona. Aviam. Igualada. Treu ja. Ui! Acaba de marcar el Betis. Vinga! Ui! Ja està. Ara sí. S'han donat aquí un cop als dos de jugada més desgraciada. Sí, no!
és que ho teníem, amb el 2-0 ho teníem. Clar. I els atlètics se'n van cap a la seva afició, ja, corrent. Bueno.